presentació d'aquesta moció i celebrem l'ampli suport a la moció que s'ha produït aquí al plenari i que creiem que reflexa el sentir ciutadà real de la nostra ciutat. Sabem que aquesta no és una moció només de l'entitat Sos Costa Daurada, sinó que és una moció de ciutat, una moció que representa la ciutadania de Tarragona i que realment aquesta entitat està vehiculant un sentit col·lectiu i comunitari de la nostra ciutadania i que posa en valor moltes qüestions com la defensa del nostre entorn natural i el patrimoni cultural i natural que tenim a la nostra ciutat i especialment a aquesta zona de la platja del Miracle. Aquesta plataforma actualment col·lisiona directament amb la defensa del medi ambient, de la cura dels espais naturals i de la biodiversitat d'aquesta zona del Miracle. I és pràcticament un símbol del que no volem a la ciutat, del tipus de ciutat que no volem. Volem una ciutat amb espais més amables, amb espais més naturals, amb l'aprofitament dels potencials que tenen els llocs, com en el cas de la platja del Miracle, i convertir-lo en un espai per gaudir del temps lliure, per poder passejar, per anar a passar el dia, perquè la ciutadania també pugui fer un ús d'espai públic en consonància amb els espais naturals que tenim i que, a més, necessitem, que de fet és una qüestió que la pandèmia ens ha posat de relleu, la importància d'aquests espais per la vida, per la socialització i per la nostra salut física i mental. De fet, després del confinament, moltes recordem com aquests espais naturals eren especialment buscats i era necessari aquest espai natural i aquest aire lliure. Per tant, agrair de nou a aquesta entitat la presentació de la moció, agrair també les mobilitzacions com les del darrer cap de setmana en la que es va fer la cadena humana i per defensar aquest projecte i per presentar aquesta moció. Creiem que arriba amb un fort recolzament ciutadà i nosaltres treballarem i lluitarem perquè aquest projecte es faci realitat i perquè tingui un finançament. Gràcies. Moltes gràcies.